Hola a tothom, com esteu? Des del Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa esperem i desitgem que totes i tots estigueu bé. Cada any, durant aquestes dates, sabeu que ens agrada retrobar-nos amb vosaltres, amb les famílies, per explicar-vos quines són les activitats d'estiu que tindran lloc als vostres municipis. Enguany, però, degut a les mesures encaminades a prevenir la propagació de la Covid-19, aquest retrobament no serà possible. És per aquest motiu que hem preparat un vídeo per explicar-vos detalladament com afrontem un estiu inèdit, complex, però que al mateix temps afrontem amb il·lusió i convençuts de la importància que té recuperar tots aquests espais d'educació en el lleure. Tot l'equip del Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa fa setmanes que treballem intensament per oferir uns casals d'estiu i unes activitats d'estiu de qualitat i al mateix temps que aquestes compleixin amb totes les noves normatives dictades pel Govern de la Generalitat. Malauradament, a casa nostra, a dia d'avui el risc zero encara no es pot garantir. I per això, aquest estiu impulsarem noves mesures de prevenció que caldrà adoptar amb el suport i el compromís indispensable de tots vosaltres, de les famílies. A continuació, us presentem unes activitats d'estiu pensades i dissenyades perquè, malgrat la complexitat del moment, els nostres infants i joves puguin continuar gaudint d'un estiu ple d'aprenentatges i de noves experiències. Benvinguts i benvingudes, soc la Marta Vila, del Servei de Joventut del Consell Comarcal. Jo us explicaré el funcionament de les inscripcions, del procés d'ampliacions, de la documentació que cal dur i en cas també de si hem d'anul·lar algun servei, com ho farem per falta d'inscrits. I la Núria Solà de Quirali us explicarà com estava plantejat el casal al dia a dia, el seu funcionament, les activitats, l'eix d'animació i també els protocols a dur a terme per tal que l'activitat pugui funcionar amb tota normalitat. Doncs bé, començant a explicar-vos que el procés d'inscripcions és del 4 al 14 de juny a través de l'aplicatiu que trobareu enllaçat a la pàgina web garrotxajove.cat o també a la web del vostre ajuntament i que en cas que no estigueu registrats d'anys anteriors, cal que primer us registreu com a pare, mare o tutor legal i després incloeu les dades del vostre fill o filla. Les inscripcions són per participant, és a dir, si teniu més d'un fill, primer cal que en finalitzeu una abans de procedir a la següent. És un aplicatiu molt intuïtiu, però que si teniu algun dubte també podreu consultar una guia pas a pas que trobareu enllaçada a la web de garrotxajove.cat. Durant aquest període d'inscripcions també compteu amb una sèrie de bonificacions que a grans trets són les que es marquen a continuació. Teniu un 5% de descompte a partir de la tercera setmana inscrita, un 5% de descompte per tots els germans inscrits, un 5% de descompte per a famílies nombroses, per a famílies monoparentals o persones amb certificat de discapacitat. En aquest cas, caldrà que adjunteu els comprovants. Una vegada finalitzat el termini d'inscripció, si us heu inscrit i voleu inscriure-us 9 setmanes, ho podreu fer sempre i quan quedin places disponibles a l'aplicatiu. En cas que no us deixi fer, significarà que les places estan esgotades i no queden places disponibles. Pel que fa a la documentació, és important que l'adjunteu a l'aplicatiu mentre aneu fent la inscripció. Alguna documentació la podreu recuperar d'anys anteriors, excepte el llibre de vacunes, que aquest sí que és anual. I en cas que no pugueu adjuntar la documentació a l'aplicatiu, la podeu portar al vostre ajuntament abans de començar el casal per així poder comprovar que tenim la documentació correcta de tots els participants. Dir-vos que aquest any, com a novetat, arrel de la crisi sanitària de la Covid-19, també haureu de firmar una declaració responsable conforme sou coneixedors de la situació. I ja per acabar, dir-vos que en algun municipi és possible que no surtin tots els serveis que presentem i si és el cas que hem d'anul·lar alguna setmana, us trucaríem una vegada finalitzades les inscripcions per explicar-vos si voleu inscriure en algunes altres setmanes o anul·lar la inscripció d'aquelles setmanes i portar-lo a algun altre municipi proper. Ja per últim, dir-vos que aquest any hem fet grans esforços per adaptar-nos a les normatives que ens van arribant i als protocols de la Generalitat de Catalunya i del Departament de Salut, però que no per això deixarem que siguin unes activitats divertides, engrescadores i que complim amb totes les normatives que ens venen marcades. Dir-vos que com a novetat
Els grups funcionaran en grups de convivència, que seran de 10 participants amb com a mínim un dirigent, però que més endavant ja us informarem en funció del nombre d'inscrits i de les edats d'aquests com queda a cada municipi. I res més, només dir-vos que per qualsevol cosa estem a la vostra disposició i esperem poder gaudir de l'estiu. Moltes gràcies i fins aviat. Hola, jo sóc la Núria Solà, responsable dels casals de Quiral i en aquest cas doncs, també responsable de gestionar els casals mancomunats d'aquí la Garrotxa. Complementant una mica doncs, el que ha explicat la Marta, a continuació farem l'explicació doncs, del contingut i metodologia de treball d'aquest any 2020 a nivell de casals. Nosaltres aquest any els casals giraran entorn d'un centre d'interès basat en la sostenibilitat i en el foment doncs, dels recursos sostenibles i d'accions que vagin a favor del planeta. El centre d'interès ens girarà entorn d'una extraterrestre vinguda de lluny que s'anomena Gratoneta, que ens contactarà el primer dia perquè està molt preocupada per la quantitat de brossa espacial que s'està acumulant a l'univers, que és el seu món. A partir d'aquí, doncs, la Gratoneta cada setmana ens presentarà un element de l'univers que ens el farà descobrir a través de les activitats de manera lúdica i a través de la curiositat que aquest ens pugui generar i alhora doncs, nosaltres l'ajudarem a recuperar un dels objectes de brossa que s'està acumulant a l'espai. Tot això ho farem a través de les activitats que seran de caire lúdic, les típiques tòpiques del lleure educatiu i a més alhora ens servirà doncs, per anar conscienciant i prenent doncs, hàbits entorn a la sostenibilitat que seran una mica, es veuran reflectits a través del gratòmetre que serà un aparell que crearem la primera setmana que ens permetrà veure doncs, el nivell de sostenibilitat del nostre casal. Per dur a terme el casal, degut a la situació actual, haurem de prendre mesures i protocols diferents dels que fèiem fins ara. Això vol dir que, com bé explicava la Marta, ens organitzarem per grups reduïts o grups de convivència d'un màxim de 10 infants que tindran el seu propi referent i que no tindran interacció amb altres grups de convivència per tal de minimitzar la propagació o possibles contagis del virus. Aquests grups s'organitzaran per franges d'edat, sempre que sigui possible i en funció dels inscrits que hi hagi en cada casal. Com deia abans, les activitats que durem a terme al casal són les que segueixen la línia de lleure, com els jocs tradicionals, gincames, jocs de pistes. Els jocs d'aigua seran abundants, degut a que doncs, estem en una època de calor i, per tant, ens hem de refrescar. L'expressió corporal i, a més, integrarem doncs, dinàmiques de cohesió, dinàmiques de grup i dinàmiques de treball emocional per treballar doncs, tot el que el Covid-2019 doncs, ha suposat per tots nosaltres, tant per als infants com per les famílies, com per als propis monitors i monitores. Perquè ens fem una idea, les activitats tindran com dues franges al llarg de tota la setmana. A les 9 doncs, ens donarem la benvinguda, a no ser que per aquells nens que hi hagin incorporat al casal a les 8, doncs, que ja estaran allà. A les 9 donarem la benvinguda, farem la rebuda, ens rentarem les mans, ens organitzarem i començarem una primera franja d'activitats seguida d'una pausa per esmorzar i d'una segona activitat abans de l'hora que seria de comiat o de dinar, que seria la una. Per aquells casals o que s'ofereixi a dinar, doncs també ens quedarem després a dinar al mateix casal. Per tal de que les activitats siguin el més eficaces possible i tots els nens i nenes doncs, en gaudeixin al màxim, recomanem que es porti roba còmoda, una motxilla amb aigua o cantimplora individual, una muda de recanvi per aquells més petits, esmorzar per carregar piles a mig matí, crema solar posada de casa però també a la maleta per anar reuntant la pell al llarg de tota la jornada,
gorra per protegir-nos, tovallola i banyador pels jocs d'aigua i xancletes d'aigua lligades. A més, també serà obligatori l'ús de mascareta, és a dir, portar la mascareta per tots aquells infants participants a l'entrada i a la sortida del casal, i durant aquest la guardarem a la motxilla sempre i quan es pugui respectar els 2 metres de distància de seguretat. Pel que fa a protocols i normativa, evidentment, doncs, hi ha els protocols bàsics que faciliten el bon funcionament del casal, com seria doncs, portar els objectes marcats amb el nom, per tant, d'evitar pèrdues, no portar objectes de valor, perquè no ens farem responsables de les pèrdues d'aquests, i, sobretot, i ara més que mai, no assistir en cas de malaltia, febre o polls, sobretot si es presenten símptomes o se sap que s'ha estat en contacte amb persones simptomàtiques o infectades del Covid, el coronavirus, tampoc assistir al casal i informar immediatament a l'equip d'educadors. Com ja és habitual, dins del casal doncs, poden passar incidències en el dia a dia. En aquest cas, els educadors procediran a implementar el protocol de primers auxilis i, en cas de necessitat d'atenció mèdica per part de l'infant, es trucarà a la família perquè pugueu fer el trasllat a les instal·lacions mèdiques corresponents. En cas d'accident que suposi doncs, una intervenció immediata per part de mèdica o d'urgència vital, en aquest cas, es procedirà a la trucada del 112 i es traslladarà el nen o la nena a les instal·lacions mèdiques corresponents amb ambulància. Pel que fa a aquest any, la normativa que canvia i que, per tant, nova per tothom, gira entorn al coronavirus 2019. Degut a aquesta situació de pandèmia, doncs, des de Quirália, Consell Comarcal i ajuntaments que formen els casals mancomunats, estem treballant i adoptarem les mesures necessàries que marquen les autoritats sanitàries i el govern per garantir doncs, la seguretat i higiene en el transcurs de tot el casal. Tota aquesta informació que a continuació us donarem també la rebreu per correu electrònic un cop finalitzades les inscripcions per tal que la tingueu per escrit. Perquè us feu una idea, algunes de les accions previstes per doncs, contenir aquest virus i assegurar doncs, que el casal es pot dur a terme en les millors condicions d'higiene i seguretat seran les següents. Entrades i sortides per zones diferenciades o franges horàries diferents. Cada grup tindrà una zona o una entrada al recinte adjudicada i, per tant, demanem que es respectin i tant els horaris com les zones. Hi haurà controls diaris de simptomatologia i temperatura de l'equip, neteja i desinfecció del material i de les instal·lacions diàriament, també. Els participants, tant infants com monitors, es rentaran les mans abans i després de cada activitat, és a dir, a cada canvi d'activitat durant la jornada del casal, es farà una rutina de neteja. A més, els equips rebran una formació específica entorn d'aquests protocols i normatives per tal de saber com actuar davant de cada situació. L'ús de mascareta, com dèiem, serà obligatori per part dels adults, sobretot de l'equip d'educadors, però també per part de les famílies a l'hora de portar i recollir els infants i, en el cas dels infants, doncs, en aquelles situacions que no es pugui mantenir la distància de seguretat de 2 metres. A més, totes les instal·lacions estaran dotades d'infografies i cartells recordatoris dels protocols per tot el recinte. Com hem dit, des d'Ajuntament, Consell Comarcal i Quirália estem treballant des de ja fa temps per anar adaptant totes les situacions a la normativa actual, però també demanem doncs, que perquè aquests protocols i el casal doncs, es pugui dur amb total seguretat i higiene, demanem també doncs, la responsabilitat i compromís per part de tots els participants, no només de l'equip d'educadors i educadores, sinó per part vostra com a famílies i per part dels infants i joves participants.
Cal tenir en compte, però, que degut a aquesta situació de pandèmia que estem vivint i les fases de desconfinament que estan doncs, avançant progressivament, el casal només es podrà dur a terme sempre i quan el municipi estigui en fase 3. Per tant, això vol dir que si ha arribat el dia d'inici del casal, en aquest cas la comarca no està en fase 3, no es podrà iniciar el casal, segons estava previst. I, per tant, es posposarà fins que aquesta fase s'hagi assumit. Per altra banda, en cas de sospita o presència del virus, s'obligarà a guardar quarantena a tot el grup de convivència afectat. És a dir, ja si hi ha un infant o un monitor que presenta símptomes o que ha estat en contacte amb alguna persona contagiada, aquell grup de convivència, el que dèiem abans, aquell grup de 10 persones amb el seu referent, serà obligat a guardar quarantena i, per tant, suspesa l'activitat per ells. Dit això, esperem doncs, que tot es pugui dur a terme amb normalitat dins de la situació actual. Per això, doncs, com ja és habitual, cada final de setmana les famílies rebreu un correu electrònic amb una enquesta de satisfacció perquè ens feu arribar doncs, aspectes a millora o aspectes a tenir en compte, suggeriments, comentaris, que ens ajudin doncs, a millorar el dia a dia del casal. Pel que fa a l'equip de treball, tots els equips de cada casal es formaran tenint en compte la normativa que Direcció General de Joventut regula a través del decret 267/2016, que ens obliga que com a mínim en cada casal ja hi hagi un nen o fins a 20, hi hagi un mínim de 2 educadors. A partir d'aquí doncs, es crearan els grups en funció de les inscripcions. Per últim, tant durant el període d'inscripcions, durant el casal, com al final d'aquest, si hi ha algun dubte, suggeriment o comentari, disposeu de diferents mitjans electrònics de contacte, canals de comunicació, que ens podeu fer arribar doncs, els dubtes, comentaris, neguits, informacions que creieu rellevants, que són doncs, el correu electrònic, nuries@quiralia.cat, els telèfons de Quiralia i el meu personal que posem a disposició i també comentar doncs, que disposareu del blog, cada casal disposa d'un blog a través del qual s'anirà doncs, actualitzant la informació del que va passant dia a dia i del que es va treballant en el casal, en aquest cas. També recordar que els espais de recollida i d'entrega dels infants serà una bona oportunitat per part vostra com a famílies per traslladar qualsevol informació que creieu rellevant del dia a dia del vostre fill o filla. Dit això, esperem i desitgem doncs, que aquest estiu, tot i la situació, sigui el més divertit i lúdic possible. Finalment, i abans d'acabar, m'agradaria fer un especial agraïment a totes les famílies que heu decidit un any més compartir l'estiu amb nosaltres i també fer extensiu aquest agraïment a tots els ajuntaments i a tots els tècnics que, malgrat les moltes dificultats d'enguany, han demostrat en tot moment el seu ferm compromís amb el projecte i amb l'educació en el lleure. Una forta abraçada i fins aviat.